Sofía Gutiérrez Tobar ha resultat vencedora del 7è concurs internacional de cant Martini Soler, dotat amb 3.000 euros. La soprano càntabra es va proclamar guanyadora el diumenge passat 21 d'abril, quan va tindre lloc la final del concurs en el Centre Cultural d'Ausias March de Polinyà del Xúquer davant un jurat format per professionals del món de la música i la cultura. El segon premi, dotat amb 2.000 euros, va ser atorgat a la soprano barcelonina Rosa Maria Abella. Però a la final també arribaren altres tres cantants, la soprano madrilenya Laura Molina Sepúlveda, el baríton estadounidenc Dylan Glenn i la joveníssima soprano Inés Aranda, de només 15 anys d'edat. Amb esta ja són 7 les edicions d'este concurs que no sols posa en valor el cant líric, sinó que també situa Polinyà del Xúquer en el mapa de la cultura i l'art musical. Ja són 7 edicions i bé, pareix ser que mentre hi ha ganes, públic i gent que estigui interessada en participar en aquest concurs, no és un concurs molt habitual tampoc en les nostres terres. És prou habitual tindre concursos sobre molts instruments, piano, violí, això és bastant més habitual. Els concursos de cant líric són escassos i en el nostre territori pràcticament n'hi ha molt pocs i bueno, això ens ha servit també un poc per a posar-nos en aquest calendari del cant líric. L'objectiu de l'esdeveniment és descobrir i impulsar la carrera musical de joves cantants de lírica i en aquest sentit el concurs va dirigit a intèrprets de qualsevol nacionalitat, menors de 30 anys en el cas de les dones i de 33 anys en el cas dels homes. Significa un goig poder celebrar un concurs aixina en el nostre poble. Per un altre costat també significa una responsabilitat molt gran, perquè sí que és cert que allò que començava com un embrió d'un concurs i que no sabíem exactament, però al final s'ha convertit ja en un concurs prou assentat i el que ve gent, com es veurà avui en la final, que té una qualitat ja molt bona en quant a cant líric. A més, el certamen també tracta de difondre el repertori musical valencià, fomentant dins dels seus premis la inclusió d'obres de compositors del territori valencià.